Aquell que hauria pogut ser. On serà? Per quins carrers desconeguts caminarà allò que vaig perdre? On serà la vida que vaig somiar? Qui la somiarà? En quines cases de llum viurà aquell que vaig ser? No sé sota quins cels caminaré sense saber-ho. El primer amor que vaig acollir, en quins universos estimarà? T'estimo quan el dia arribi al seu final. No sé on és la meva joventut. Serà feliç en planetes molt llunyans. Pintarà amb colors que vaig perdre, amors que vaig sentir. Quins llavis de lluna contempleu, quin amor baseu. Des d'aquesta terra jo us saludo. Seguiu, seguiu, vivint allò que jo mai vaig viure. La meva vida, trencada aquí, cap a vosaltres, viatjarà entre els mons.